Bon dia a tothom, alcaldessa Mardarenes, regidores, representants de les diferents entitats socials, empreses, i tots vostès siguin benvinguts en aquesta càtedra. És un plaer estar a les quartes jornades de la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària. Si la fita d'una càtedra de les càtedres de l'UDG és generar una aliança entre la UDG, la universitat, les institucions, associacions i empreses per estudiar o difondre una temàtica concreta, la Càtedra de Responsabilitat Social ho compleix amb escreix. Fa 6 anys que es va crear la càtedra i nosaltres des del principi vàrem tenir un lema clar, que és aquest que tenim aquí, un compromís clar amb la societat, perquè volíem tirar endavant la responsabilitat social. Per tant, només em queda dir-vos que moltes gràcies a tots els que heu col·laborat moltíssimes vegades amb nosaltres, moltes gràcies als que ens acompanyeu i que ens heu acompanyat. Molt bon dia, gràcies a la càtedra per voler-se adherir a un projecte en el qual justament hi ha, així subratllat, ja ho veureu, la paraula compromís. L'Apadrinem Escultures és un projecte educatiu ciutadà de MIS de la UNESCO de Girona adreçat al món educatiu i a la ciutadania i als ajuntaments. S'hi participa duent a terme diferents accions i adquirint el compromís d'apadrinar una o diverses escultures durant un mínim de 2 anys. Treballar en xarxa no deixa de ser allò que el combustible que persones comuns aconsegueixin coses poc comuns, coses extraordinàries. I per tant, o dediquem sempre una part dels nostres esforços a aquest treball en xarxa o no podrem fer coses extraordinàries i aconseguir que els gironers, en aquest cas, siguin territoris socialment responsables vol dir molta feina i molt d'esforç i molta complicitat i molt de compromís. La responsabilitat social és local o és global? O ha de ser necessàriament local i global? Si només és global, si és genèrica, només serveix per a tranquil·litzar consciències. I si és local, hi ha un risc, que és que algú se la plantegi només com a una acció benèfica o és estructural. Anem a resoldre el problema en les seves causes i en les seves conseqüències. Per tant, o tots juguen, i tots juguen a fons, des d'una radicalitat molt profunda, o fer pessigolles als problemes no fa riure, fa plorar. L'objectiu era aquest, conèixer el nivell de responsabilitat social de les entitats i organitzacions de la província de Girona, i el que hem fet és intentar fer això, una enquesta molt breu per tot tipus d'organitzacions públiques, privades, ONGs, que ens serveixi una mica per comparar-nos i que el resultat d'aquesta enquesta no sigui res més que uns resultats simples que ens permetin una mica mostrar cap on hauria d'anar les línies de millora, sobretot de la càtedra, d'intentar impulsar. Però sobretot pensant que això és un estudi dinàmic. No és que ara hagi fet un estudi, ja està, ja el tenim, el gironès és així, no. Això s'haurà d'anar fent any a any, amb altres, indicadors, i anar veient. Per què? Quin és l'objectiu? L'objectiu nostre sempre és el mateix, sensibilitzar a tota la col·lectivitat, perquè cadascú des del seu àmbit i des de la seva responsabilitat faci accions que ens portin a ser molt més compromesos socialment. Banc Santander patrocina la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària de la Universitat de Girona i avui durem a terme la 4a jornada ja de presentació, vol dir que és el 4è any que estem duent a terme aquest projecte juntament amb la Universitat de Girona i Càritas. Qualsevol reunió o tertúlia que organitza la Càtedra de Responsabilitat Civil de la Universitat de Girona ens hi afegim perquè entenem que és una eina que ens ajuda molt els que treballem amb el tercer sector. Jo he gaudit moltíssim de la ponència del doctor Quim Nadal. Penso que ens ha sacsejat, com s'ha dit, i ens ha fet reflexionar moltíssim. L'estudi m'ha semblat molt interessant i penso que és un impuls perquè aquesta càtedra segueixi avançant tal com ho està fent. Valorem molt positivament tota la feina que s'està fent des de la càtedra, com ara aquestes jornades,
que estem fent per donar a conèixer com un possible territori socialment responsable i, per tant, totes les empreses, entitats, organitzacions i la ciutadania en general, doncs, tots plegats ho podem aconseguir.